És que vens descol·locat aquí. Aquí el bo seria que si fos llis, tindries temps aquí a reaccionar i tirar. Però com que et ve aquestes dues roques, vas mig absorbit i després ja et ve i tira, que quedes curt. Bastant putada, tio, aquest bot. Aquest d'això així. Ja ho faria, eh? Així seria més o menys llisa perquè puguis tindre el temps de reaccionar i poder tirar bé. Pues aquí a l'hora d'entrar, tio, millor per entrar per aquí. Venen aquells bots així, si no te'n recordes d'ells, te venen de cop, tio. Li desconfio, tinc aquell bot. No sé per què. Però vam baixar un cop, no? Sí. Aquest un dia m'havia fotut un hòstia, tio, amb aquell merda botet. Vaig tirar massa maniari a picar, vaig tirar com endavant. I no sé, encara... Encara no tenia la sensació, tio, dic, a veure si m'ha passat, eh. Anem, fins, el sototècnic, m'ha cagat un Déu, és tècnic. Cony! Cony! M'he anat una mica passat. M'ha parat junt la roda aquella. Oh, m'he fet mal i tot. Que aquí no pots parar, eh? Aquesta gravilla, tio, m'ha... Eh? Ho xucos al final perquè és que vas així a poc a poc, quan arriba l'altre tomb esquerre no té poll ni res.
Aquí ve la chica. Puta. Com collons ho fa per girar aquí, tio? Jo no puc. No puc girar ni amb un peu, tio. Vull fer aquest drop. És que vens aquí clavant, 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 també el marge i... Arribes apurat, també tot apurat aquí. És... Ara aquí fa una mica de baixada, toma d'esquerra, toma d'així suau i després també el bot. Però per mi és bastant totxo, jo no me'l faig, jo vaig per l'esquerra, que faig una miqueta de... Ah, però s'ha tallat aquell, o? És totxo, però també penso que amb la rampa també em punta bastant. Molt lent, tio. Molt lent. Entro com, saps, com... Lent... Com a descontrolat i que agafaré sí. Com a lent. És que s'entra descontrolat aquí, amb la tonteria. I avui ja ets a fer la variant. Tia puta, vaig clavant tot el rato, tio. Aquesta paret d'aquí al final, tio, no sé per què, però quan la fas, dius, és guapíssima. Collons. Ha ha ha.